Gràcies, senyor president. Bon dia a tots i totes. Amb la recuperació d'aquestes comissions, el que fem és deixar darrere l'època en la que la retallada de la democràcia, alguns li diuen austeritat. Eliminant comissions parlamentàries, fugint del debat de les necessàries polítiques d'igualtat, abandonades per l'anterior Consell, segurament per això no se volia una comissió en la que se tractaren, debat sobre drets humans, les iniciatives eren inadmeses i van entendre que anar fins al Tribunal Constitucional per a la seva tramitació, o també aprovacions per lectura única de ni més ni més que el tancament de la televisió pública valenciana. El veritable estalvi a la democràcia vindrà per el punt i final a l'etapa de corrupció i malbaratament dels diners públics. Vindrà de les auditories, de la recuperació de la gestió pública dels serveis privatitzats, de les sentències de recuperació de diners públics, com la primera condena en el cas Blasco, que tindran que retornar 1,6 milions d'euros. D'ahir vindrà l'estalvi en la democràcia, d'ahir, i no d'haver-nos deixat sense les comissions parlamentàries. També de l'exigència al PP de que pague per fi la factura de la Fira València, més de 500.000 d'euros per encobrar a don Mariano, que vostès encara no han pagat. D'ahir també vindrà l'estalvi. La Comissió d'Igualtat, per la seva banda, té que treballar també per ficar fi al feminicidi que patim, efectivament. Avui, en el dia que celebrem, el Dia contra la Violència de Gènere, els desitja en aquesta comissió un debat constructiu i no partidista que aporte solucions a aquesta greu problemàtica lligada, evidentment, a la lluita per la igualtat entre homes i dones. En aquesta lluita, els tres partits progressistes de la Càmera hem donat un pas fonamental impulsant l'aprovació de la paritat obligada a la mesa de les Corts, perquè, desgraciadament, així encara manen els homes. Com es va veure en la Constitució inicial de la mesa, com es veu en el fet que a soles una dona és síndica en els grups parlamentaris, al igual que al Congrés dels Diputats. I, malauradament, el camí cap a la igualtat passa per quotes i imposicions legals, en les que la llei d'igualtat, evidentment, es va quedar molt curta. A dos dones. Sí, sí. Vale, és veritat, té raó, ara n'hi ha dos dones. Sí, jo sempre reivindique que la igualtat la tenim que fer entre totes i tots i que la discriminació i el masclisme no és una cosa ni d'esquerres ni de dretes i que el Partit Popular ha donat molts exemples de ficar les dones al capdavant dels seus partits. Sí, és així, no? És que és cert. I les coses com són. Tenim, evidentment, que establir mecanismes per a defensar-nos del masclisme imperant en la societat i que, senzillament, les nostres filles no patisquen el masclisme que patim ara per ara nosaltres. La batalla per la igualtat no és una cosa del 8 de març ni del 25N, és en el dia a dia i la tenim que fer entre nosaltres, juntes. Este dictamen també compta en la incorporació d'una novetat a esta casa, junta a la igualtat de gènere, i sa comissió tractarà la igualtat LGTB. I un avanç històric en la lluita d'este col·lectiu, que també patís una greu discriminació i hem de treballar per erradicar-la. No deu ser casualitat que normalment les mateixes persones que fan declaracions homòfobes fan declaracions masclistes. Per tant, crec que és molt encertat que el masclisme i l'homofòbia, aquestes dues malalties que solen anar de la mà, es tracten i es busque la seva cura en la mateixa comissió. Intentarem trobar l'antídot. Respecte a Radio Televisió Valenciana, és evident la necessitat de comptar en aquesta comissió legislativa perquè així s'estan tractant lleis per a la seva recuperació. En fi, en aquesta comissió, com dius, té que tractar aquesta recuperació del dret fonamental perquè Radio Televisió Valenciana, la seva tornada, ja està en marxa. Per cert, recentment el Consell d'Informatius de Televisió Espanyola ha encetat un moviment en defensa d'una televisió pública independent i plural contra la manipulació informativa, sota els hashtags Despierta i Defiende Radio Televisió Espanyola. Són molts anys ja els que duren les reivindicacions del Consell d'Informatius denunciant la manipulació partidista i governamental que fa el Partit Popular. I la meva pregunta és: són vostès capaços de dirigir un mitjà de comunicació sense manipular o està el seu ADN? És una pregunta que deixa en l'aire. Gràcies.